d'anar preguntant... El col·lectiu musulmà de Cardedeu ara té l'opció d'aprendre català a Vilapaquita. Els serveis socials municipals i l'oficina de català de Cardedeu han impulsat aquest curs que està subvencionat per la Secretaria per la Immigració de la Generalitat de Catalunya. El curs tindrà una durada de 20 hores i s'hi han inscrit més d'una quarantena de persones, tot i que només hi han pogut participar 21. En la presentació van parlar amb Miquel Pujades, regidor de Cultura, Esteve Palaus, regidor d'Acció Social i Calamant de Vila, alcaldessa de Cardedeu. Els musulmans es mostren molt favorables a aprendre català. Venim aquí a aprendre català i tenim un dret per parlar català i m'agradaria que me parles català. I m'agradaria que molt que me parles català. Tot el que viure en Catalunya tindrà que parlar català. I jo avui que farem curs de català i estic molt content per aprendre el català. En la primera classe, el professor els va ensenyar a presentar-se i preguntar el nom. També van aprendre l'abecedari.